Hola, molt bon dia. Em dic Montserrat Monge i en nom de la Biblioteca de Ciència i Tecnologia us dono la benvinguda a aquesta sessió de la tarima en la qual avui presentem un llibre que fa molts pocs mesos que s'ha publicat, titulat La meva visió del món i escrit per Albert Einstein. Einstein, a part de la seva tasca colossal en el camp científic, també es va pronunciar sobre multitud de temes i no va estar-se mai de dir la seva. Els textos recopilats en aquest llibre, que van ser editats per primera vegada el 1934 en llengua alemanya, hi trobareu articles, intervencions i cartes on explica en primera persona i parla de temes socials, filosòfics, polítics i també científics. Un volum aquest en el que Einstein, si aneu llegint i tal, reitera la seva idea de que la seva ciència pot ser entenedora i que d'alguna manera només requereix paciència i una bona voluntat per part del lector. Avui ens presentaran aquesta novetat bibliogràfica, per una banda l'Anna May, que és editora de l'editorial Veles i Vents Edicions, responsables de l'edició d'aquest llibre, una editorial bastant jove, no sé si arriba a l'any d'existència, més o menys, i que a part d'aquest llibre d'Einstein també ha publicat de l'àmbit científic Els meus invents, un text de Nikola Tesla, que el va publicar primerament. I després també tenim amb nosaltres en Xavier Roquer, que és membre de l'Institut d'Història de la Ciència i professor del Departament de Filosofia de la UAB. I entre tots dos conversaran sobre el llibre i ens parlaran d'Einstein. Molt bé. Moltes gràcies, Montserrat. Gràcies a tothom per ser aquí avui i també gràcies a en Xavier Roquer per venir també, que avui juguem a casa teva, a l'Autònoma. Bé, com ha dit la Montse, avui parlarem d'un dels científics, o del científic, potser, no?, més rellevant del segle XX, de la nostra història recent. Segurament, evidentment conegut per tots els que esteu aquí segur, però jo crec que deu ser el científic que coneix tothom, no? Almenys fins a dia d'avui, quan vas pel carrer pots preguntar a la gent, Einstein segur que és el que diu tothom. S'ha convertit com en una icona, no? Quan pensem en Einstein tothom pensa en la fotografia quan treu la llengua i els cabells esbullats, no? Però avui som aquí per parlar no només d'aquesta icona com a científic, sinó això que ha dit també la Montserrat, que va molt més enllà de ser un científic. Einstein també era un humanista, un pensador compromès amb el seu temps, que diuen, i avui aquest llibre és el que mostra i el que venim a parlar, no? És a dir, Einstein més enllà de la ciència. També és curiós que s'hagi convertit en una icona científica sense haver trepitjat mai cap laboratori, però ja sabem que hi ha científics que no trepitgen laboratoris. Ell feia tots els experiments, diguéssim, al seu cap, feia les teories, i s'hi va saltar molt a la fama mundial, va ser sobretot quan es van poder demostrar alguns d'aquests experiments i alguna d'aquestes teories seves l'any 19 o 20 amb una eclipsi de sol que va poder demostrar que la llum es corbava demostrant la teoria especial de la relativitat, la general. Tot i que és paradoxal també que sigui com molt conegut i una icona, tot i que gairebé ningú entengui les seves teories perquè són difícils d'entendre, o almenys no tan difícils segons Einstein, que ell volia portar les teories perquè siguin accessibles per tothom, però potser també, de fet, aquesta és la màgia que té Einstein, que allò vols entendre però no pots, i també és aquesta, jo crec, la màgia que el fa també ser una mica una icona i fama mundial. Avui parlarem d'aquest llibre, La meva visió del món, com ha dit la Montserrat, que està acabat de publicar. Com ha dit, Veles i Vents Edicions, som una editorial molt jove, tenim un any i mig, vam començar publicant un assaig d'històric, de fet, no només publiquem llibres de ciència, i el que volem és portar al català llibres que creiem que són rellevants per pensar el món en la nostra llengua, que creiem que són rellevants i que haurien de ser en català, i aquest és un d'ells. Quan vam veure que aquest llibre no estava en català vam dir l'hauríem de fer perquè hi fos i perquè el puguem llegir i gaudir tots. Tenim 3 col·leccions.
i aquest llibre pertany a la col·lecció que en diem Mestres d'Aixa, que són llibres de grans personatges que expliquen el seu ofici, allò que fan bé. Per exemple, com ha dit, tenim el Nikola Tesla, que explica els meus invents de manera autobiogràfica. També tenim un de l'Auguste Rodin, un artista escultor francès, que conversa amb un crític d'art sobre l'art, la manera de fer art, de copsar el moviment en escultures, la concepció d'un artista, no? I ara hem tret aquest. A part també tenim, us faig una breu repassada de l'editorial. Tenim una altra col·lecció que es diu Consolat, que és d'assaig més històric, on vam publicar el de David Abulafia sobre la corona d'Aragó en temps en què l'imperi català dominava el Mediterrani, podem dir-ho així. I ara, de fet, publicarem un altre de temàtica científica, que és el Gen egoista, de Richard Dawkins, que suposo que també el coneixeu, i que en català no hi era tampoc, i vam dir, doncs estaria bé que hi fos en català també aquest. I per últim tenim una tercera col·lecció que en diem Drac Penat, que és de narrativa, on aquí hem publicat la primera obra d'un autor novell, Roc Milà, que és una novel·la sobre Barcelona actual, molt fresca i original, us ho recomano. I, per exemple, ara acabem de publicar un d'en Joseph Conrad, que també és un gran autor, que va estar més de 20 anys fent de mariner a la Marina, i aquest llibre parla una mica de les seves aventures també a la Marina. Vull dir que, com veieu, tenim diverses temàtiques, però tot bona literatura, això està clar. Bé, continuant amb Einstein, us faré un repàs només de la seva biografia molt breu, però només per posar en context l'època en què estan escrits aquests textos. Einstein va néixer el 1879 a Ulm, Alemanya, tot i que va créixer a Múnich. La seva família va anar a Milà un breu període de temps i llavors ell va anar a Zúrich a estudiar. Allà s'hi va estar un temps, va conèixer la Mileva Marix allà, em sembla, no? Es van casar, però no el van acceptar a la universitat, no era prou bon estudiant o investigador, i se'n va anar a l'oficina de patents. Va estar allà del 1902 al 1909, i jo crec que d'allà, tu m'ho diràs millor, però era una feina que li donava per fer altres coses, no només fer patents. Llavors el seu cap anava pensant en altres coses i de fet va ser l'any 1905, que va ser l'any aquest miraculós que en diuen, on va publicar 4 articles que segur que s'estudien a les facultats, que són aquests 4 articles que de fet han marcat una mica la física moderna, el de l'efecte fotoelèctric, la teoria de la relativitat especial, el del moviment brownià i el de l'equivalència massa-energia, així dit molt breument. Després d'això sí que va ser ja, a partir del 1909, professor, primer a Zúrich a la universitat, llavors a Praga, llavors a l'ETH Zúrich, però no va ser fins al 1914 que llavors se'n va anar a Berlín, a l'Acadèmia Prussiana de Ciències, i allà va fer la carrera científica més llarga fins a l'any 33, que es va exiliar llavors als Estats Units. Com he dit, l'any 20 o així va saltar la fama perquè els seus les seves teories es van confirmar amb els experiments amb l'eclipsi solar, i llavors dels anys 20 als 30 va ser com el seu període de rockstar, va anar pel món visitant cap a Japó, cap a altres països d'Europa. Va ser quan va venir aquí l'any 23, que va fer una visita aquí a Barcelona. Molt interessant també descobrir tot per on va passar, per Sant Cugat, per Terrassa, per Poblet. I l'any 33, com tots sabeu, Hitler puja al poder i ell decideix anar-se'n a Estats Units perquè, de fet, mireu, aquí en el text aquest, ell diu, llegeixo una cita del seu text que diu: «Mentre em sigui possible, només viuré en un país on hi hagi llibertat política, tolerància i igualtat de tots els ciutadans davant de la llei. La llibertat política inclou la llibertat d'expressió oral i escrita de les conviccions polítiques, la tolerància, el respecte per qualsevol convicció individual. Aquestes condicions no es compleixen actualment a Alemanya, on es persegueixen aquells que s'han distingit especialment per fomentar l'entesa internacional, entre els quals es troben alguns artistes eminents». Bé, aquí és el març del 33, que és quan, suposo, decideix anar als Estats Units, i on s'estarà fins als 55 anys de la seva mort. Estarà aquests anys a Princeton, jo crec, tenint una vida més tranquil·la, posicionant-se per això i opinant sobre molts dels temes que hi haurà, perquè encara hi haurà la Segona Guerra Mundial, el temes que també aquí tenim el text que també, com sabeu, va tenir un paper important. Important, ell diu: «La meva participació en la creació de la bomba atòmica es va reduir a una sola acció,
vaig firmar una carta adreçada al president Roosevelt en què s'insistia en la necessitat de dur a terme experiments a gran escala per explorar les possibilitats de produir una bomba atòmica. Aquesta és la seva aportació a la Segona Guerra Mundial, podem dir-ne així, a la bomba atòmica, i el 55 doncs, va ser quan es va morir. Bé, una mica en aquest context, aquest llibre que ara publiquem es va publicar la primera edició a l'any 33-34, on justament Einstein havia acabat d'arribar a Estats Units. Incloïa textos fins a aquell any sobre diversos temes, que ara ho veurem. De fet, el llibre està dividit en 5 parts, que ara us en explicaré. I llavors hi ha una segona edició del llibre que es va fer l'any 54. Llavors ja vol dir passar de la Segona Guerra Mundial, en temps de Guerra Freda, podem dir-ne, i que incloïa nous textos. I el que és interessant és que aquests textos, la majoria estan datats, i llavors es pot veure com una evolució, una mica de textos que va fer abans dels anys 30, abans de la Segona Guerra Mundial i després de la Segona Guerra Mundial. També com canvia una mica de punt de vista, per exemple, en temes de pacifisme o d'altres temes. Bé, aquesta segona edició del 54 és la que ara hem publicat, traduïda al català, per l'Anna Soler Horta, traductora, i que compta amb un pròleg del nostre estimat Xavier Roquer, que és un dels principals experts en Einstein de Catalunya, jo diria, no? A veure, el llibre, com he dit, té 5 parts. La primera part es titula Com veig el món, i que de fet amb aquesta part ja podríem estar parlant hores, perquè aquí es posen moltes de les seves visions i opinions sobre el món, i és una part molt, molt interessant. La segona part parla de política i pacifisme, la tercera part de lluita contra el nacionalsocialisme, també el tema del nazisme, diguéssim, la quarta part, problemes jueus, i la cinquena part, treball científic, que també de fet és la part més extensa, els treballs científics. Vull dir que no només parla de temes socials i polítics, sinó també inclou temes científics explicats també per a tots els públics, perquè pugui entendre la teoria de la relativitat, com es va generar, i també altres pensaments i troballes científiques que va fer. Com veieu, són tot temes que estan vigents actualment. El problema jueu, evidentment, és un tema vigent, el nacionalsocialisme, pacifisme. Vull dir que també és un llibre que s'ha de llegir en el seu context, però també pensant com ens afecta avui en dia també, i com pensaria Einstein avui en dia. Bé, comencem amb la interacció amb en Xavier Roquer, si et sembla. M'agradaria començar a parlar una mica del sentit de la vida, segons Einstein, perquè en la primera part ell diu que, per exemple, que ni la riquesa ni l'èxit per ell són importants a la vida, sinó que és més el servei als altres, portar una vida austera, senzilla, és més important com ajudar, tenir aquesta llibertat interior per pensar de manera independent, amb criteri propi, no sé. Què en podem dir més sobre aquests temes, Xavier? També en el sentit que, perdona que m'extengui ara, però també ho vas dir tu en una entrevista que et vaig sentir que ho deies de Cugat Medi, em sembla que era, aquestes contradiccions entre el tema de l'individu i la col·lectivitat, perquè per ell és molt important com tenir prou llibertat, estar sol per pensar, i diu que com els avenços de la societat s'han aconseguit de manera individual, però que alhora el que ens diferencia dels animals, per exemple, és que vivim en col·lectivitat i que és gràcies a la societat i a la col·lectivitat que hem anat també avançant com a societat. Llavors, què em podries explicar d'aquest tema? Gràcies, Anna. Primer de tot, gràcies a tothom que sou aquí, a la biblioteca, per acollir-nos. Deixa'm completar la presentació de l'Anna dient que també és científica i que també jugues una mica a casa, perquè treballa a l'ICMAP, que és un dels instituts de recerca prop de la Facultat de Ciències. I passant a la teva pregunta, Einstein, en aquest llibre, que no fou concebut com un llibre, és a dir, que recull textos molt diversos, algun molt breu, d'altre més extens, algun publicat, d'altre inèdit. Per tant, una de les coses que a Einstein no li agradava de l'edició és el títol, perquè considerava que ell no havia proposat en cap cas una visió del món, amb tot
el que això implica d'ambició intel·lectual, de comprensió, sinó que simplement havia expressat en ocasions molt diverses com veia alguns assumptes, com veig el món. I una de les idees que expressa i que és tan sols una de les moltes contradiccions que hi ha en aquest llibre, perquè aquest llibre és molt contradictori, i no passa res, probablement no podem exigir sempre coherència ni tan sols a científics o personatges tan destacats com Einstein, però una de les contradiccions que travessa el llibre té a veure justament amb aquesta tensió entre l'individu i la comunitat, perquè si bé és cert que d'una banda Einstein reconeix que si som individualment és perquè vivim en societat, per una altra hi ha un elitisme latent, dic el pròleg, que plana sobre tot el llibre. Einstein considera que molts dels problemes que té plantejada la humanitat s'han de resoldre apel·lant a la gent més destacada, als intel·lectuals més brillants, als científics que ell pensa que són gairebé per definició virtuosos. I clar, això, amb la perspectiva que ens dona el temps, no sembla que sigui ben bé així, perquè de científics intel·lectuals n'hi ha de virtuosos i n'hi ha de malvats, i probablement els problemes col·lectius s'han de resoldre col·lectivament i no a través d'uns pocs individus brillants. Per tant, aquesta és una primera contradicció. I quan Einstein, enllaçant amb això, expressa la seva visió sobre el valor de l'austeritat, la modèstia intel·lectual, o si més no una certa modèstia intel·lectual, està expressant també una visió contradictòria sobre la seva pràctica científica, perquè d'una banda veu l'activitat científica com una activitat molt deslligada del món i de les preocupacions quotidianes, gairebé una activitat mística en el sentit de transcendent, espiritual, i arriba a dir que la ciència ha substituït la religió en aquest sentit, perquè omple una dimensió humana que durant segles s'ha omplert a través de la religió, però que ara no té sentit continuar fent-ho així, i es pot omplir d'aquesta altra manera, amb l'art i la ciència. Per tant, expressa aquest idealisme i aquest transcendentalisme científic. Però, i aquesta és la contradicció, per una altra banda, tu ho has esmentat, Einstein comença la seva carrera professional a una oficina de patents. I a banda de deixar-li temps, l'oficina de patents li dona coses, perquè a l'oficina Einstein, més que fer patents, el que fa és examinar propostes de patents. I examinar una proposta de patents vol dir llegir-la molt a poc, veure si està justificada. Els qui proponen una patent normalment no declaren en què s'han inspirat, perquè tot el sentit de la patent és justament que sigui original, i per tant un examinador de patents ha de tenir una vista i una oïda molt fina per detectar tot allò que és implícit, tot allò que no es diu, tot el que és tàcit. A més, en relació amb ginys, amb artefactes, amb objectes que estan transformant la societat en aquells moments. Molts aparells elèctrics, neveres, aparells de refrigeració, aparells electromagnètics en general. Per tant, i aquesta és la contradicció, hi ha per una banda aquest sentit exaltat, transcendent de l'activitat científica i un arrelament molt fort de la física d'Einstein en objectes quotidians, en transformacions socials, en canvis polítics, i ell no reconeix mai aquest arrelament. Ell sempre es presenta com algú distanciat, distanciat del món i distanciat de la societat. Però aquesta etapa inicial és sumament important i abans, després hi tornem, feies referència a la possibilitat d'entendre o no la física d'Einstein, i una de les raons per les quals Einstein creu que la seva física és comprensible és justament perquè està basada en experiències quotidianes i comunes, que podem descriure i que podem compartir perquè tots les sentim, tots les experimentem, però potser tornem sobre això. A la part més científica del llibre ell en parla molt sovint. D'aquesta part, per si no hi tornem, clar, Einstein parla de coses molt diverses, alguns d'aquests temes els reprenen en altres seccions, tot el que té a veure amb la política, el pacifisme, la lluita contra el nazisme, però en aquesta primera secció hi ha un text que a mi m'interessa molt, que es titula Educació per pensar en independència. És un text del 1952, que per tant van afegir a la reedició
després de la Segona Guerra Mundial. I és un text contra l'especialització, perquè Einstein, per pròpia experiència, creia que una educació excessivament especialitzada acabava sent poc fructífera, que el que necessitàvem eren persones que coneguessin diferents àmbits del saber i que no s'especialitzessin massa aviat. I l'objectiu de l'educació, en tot cas per Einstein, no havia de ser el coneixement tècnic especialitzat, sinó, sobretot, aprendre a pensar d'una manera crítica i independent. I ara el cito, un procés amenaçat per l'excés de matèries i l'obsessió pel sistema de punts, i on té les qualificacions. Aquest accés condueix inevitablement a la superficialitat i a la manca de cultura. Jo crec que aquesta crida a la transversalitat, per dir-ho en termes actuals, per part d'un científic de tant èxit, a mi em resulta molt suggerent. I de fet, quan hem impulsat el nou grau en Ciència, Tecnologia i Humanitats, que és la meva falca, junt amb la de l'editorial, sovint hem citat aquests textos, perquè de vegades sembla com que una aproximació més transversal al coneixement té un valor molt secundari. És que realment important és fer avançar la ciència de frontera, i després, si tens temps, et dediques a fer les connexions. Però aquí tenim un científic que ha transformat la ciència del segle XX, proclamant que el que és important és formar-se d'aquesta manera transversal i àmplia i crítica des del principi. Que consti que aquesta cita que has marcat jo també la tenia marcada perquè també t'ho volia preguntar, evidentment, per tema de l'educació, perquè clar, ella, com has dit, tu era molt crítica amb el sistema educatiu rígid, no? I també pel que t'he entès jo, no sé si ho he llegit aquí, suposo que sí, que ell volia, no, vull dir, no tant memoritzar sinó pensar, no? Que els estudiants tinguessin aquest sentit crític, no? Per pensar lliurement i això, poder anar avançant en comptes de fer memoritzar tant. També hi ha una cita sobre l'educació que m'agrada molt, que els diu a uns estudiants, em sembla, a veure, que diu: penseu que les coses meravelloses que apreneu a l'escola són el resultat dels esforços entusiastes que han fet moltes generacions d'arreu del món. Us fem donació de tot això perquè ho rebeu, ho honoreu, ho desenvolupeu i quan calgui ho transmeteu amb lleialtat als vostres fills. Així és com nosaltres, els mortals, esdevenim immortals per mitjà de les obres duradores que fem tots junts. És com bonic, no? Pensant en el coneixement que es va transmetent de pares a fills, de mestres a alumnes, no? I no sé, aquestes coses meravelloses. O sigui que estudiants estigueu molt contents amb el que us ensenyen els professors d'aquí, no? I del món. Passant ara al tema pacifista, Einstein en aquest llibre es declara totalment pacifista contra el militarisme. De fet, té una frase que és bastant divertida. A veure, on te l'he posat jo? És que tinc moltes cites. Em sembla... Sí. Diu, és la pitjor manifestació de l'esperit gregari, el militarisme, pel qual sento una forta aversió. N'hi ha prou que algú gaudeixi desfilant al compàs d'una música marcial perquè el menyspreï. Si té cervell, és per error, perquè li hauria bastat i sobrat amb la medul·la espinal. O sigui, imagina't. També diu que la guerra no és la pitjor barbària que hi ha, però clar, tot canvia una mica, no? Quan hi ha el nazisme, no? Que llavors això li diu a Roosevelt que podien explorar armes nuclears. O sigui, aquest pacifisme poder es matisa, no? Podem dir-ho així, quan arriba la Segona Guerra Mundial. No sé què em podries dir tu respecte a aquest tema. Sí, és exactament així. Després de la guerra, de fet, abans de la guerra, Einstein signa aquesta carta, no l'escriu ell, l'escriuen dos científics que han fugit del nazisme i arran del descobriment de la fissió nuclear al desembre del 38, gener del 39, la possibilitat d'utilitzar la reacció en cadena de l'urani per fabricar una arma, un explosiu molt potent, és molt evident arreu del món i per tant el que fa Einstein és fer arribar aquest coneixement al president dels Estats Units. Hi ha una confusió molt freqüent que vincula l'origen de l'anomenat projecte Manhattan de construcció d'armes nuclears amb la carta d'Einstein a Roosevelt. Això no va així. El projecte Manhattan es posa en marxa després de Pearl Harbor, és a dir, quan els Estats Units entren en guerra. I, per tant, no hi ha una relació causal directa entre la carta d'Einstein i el projecte Manhattan i difícilment podia haver hagut aquesta relació causal perquè manquen molts elements per saber si un projecte de construcció d'armes nuclears és o no és viable, no? I participa molta més gent que no pas Einstein. Però Einstein havia sigut pacifista des del principi, de fet fuig
quan marxa amb la seva família a Itàlia, perquè el seu pare i el seu oncle tenien una empresa de material electrotècnic que acaba fracassant, s'acaba enfonsant, però que també mostra la connexió d'Einstein ja des de ben petit amb el món pràctic de la tecnologia contra la seva imatge de savi, teòric i despistat. Quan Einstein marxa amb la família a Itàlia, en part serà per defugir el servei militar. I durant uns anys és apàtrida. I Alemanya el reclamarà com a nacional alemany quan li concedeixin el Premi Nobel de 1921 per poder-se l'apuntar. Però en realitat Einstein en aquells moments tenia una nacionalitat incerta i acabarà renunciant-hi arran del nazisme per esdevenir ciutadà estatunidenc el 41, si no recordo malament. Però ja durant la Primera Guerra Mundial, Einstein és un dels pocs científics, de fet són només 4, que signa un manifest pacifista. I signar un manifest pacifista a Alemanya durant la Primera Guerra Mundial és una activitat de risc, perquè el consens general és que Alemanya té dret a defensar-se, ho dic en els termes dels qui són a favor de la guerra, conceben la guerra com un acte de defensa de la cultura alemanya. I entre els signants del manifest probèl·lic que signen 93 intel·lectuals, l'any 1914 hi ha Max Planck, per exemple. Per tant, la posició pacifista d'Einstein és anòmala, és extraordinària durant la Primera Guerra Mundial i s'anirà modulant amb el temps. Després de la Segona Guerra Mundial, Einstein formarà part d'un grup, ara sí més ampli, de científics per la pau. I sovint oblidem que hi ha diverses associacions de científiques que neixen, de fet, ja durant la Segona Guerra Mundial. A Los Álamos es forma una associació de científics per la pau, tenen poc èxit, no els fan ni cas, però després de la guerra, científics com Einstein, Bohr, que escriu una carta oberta a Nacions Unides l'any 50, proposant que es comparteixin tots els secrets nuclears, com a via per la pau. Evidentment, els dirigents mundials de les grans potències pensen que el paio és boig i que l'haurien de tancar, però aquesta és la proposta que fan. Compartim-ho tot obertament. Si tots sabem fer bombes, ningú en farà cap. Doncs ja sabem que aquest no és el camí que es pren. Però hi ha una cita, i com no l'he marcada, no la buscaré ara, que em sembla molt rellevant, i Einstein ve a dir que una de les conseqüències més desafortunades de la guerra i de l'ús d'armes nuclears és que s'ha mantingut en temps de pau, que no és ben bé temps de pau perquè és temps de guerra freda, un cert esperit bèl·lic de preparació per a la guerra, una certa militarització de la societat. I això em sembla molt lúcid, em sembla molt interessant, que ell reconegui que haver utilitzat armes nuclears, més enllà del desastre humà que representa, té conseqüències sobre la forma com organitzem les societats. Societats que viuen en estat de preparació permanent per la guerra. I això és sumament actual, perquè veiem com s'està intentant justificar l'increment, la multiplicació del pressupost de la despesa militar a Europa, i els Estats Units ja estan planejant despeses bilionàries en armament quan ja en tenen de sobres per destruir el planeta diverses vegades. Per tant, aquesta idea sí que em sembla molt rellevant, molt útil. Escoltar aquesta veu destacada fent aquestes reflexions és molt interessant. En altres aspectes, no sé si m'adelanto, coses que tens apuntades, jo crec que Einstein s'equivoca molt també, perquè sobretot al final del llibre fa una reflexió del tipus, és la que cito al final del pròleg, que és una cita llarga. Clar, diu, pensa que el futur és en mans dels científics i que si els científics, sobretot els més importants, s'organitzen, ja ho tenim arreglat. I jo crec que això és sobrevalorar el paper dels científics, que és molt important, però és que els problemes que tenim plantejats no són de tipus científics. La crisi climàtica planetària no és únicament un problema científic, és un problema que té una dimensió científica molt clara, però té una dimensió legal, té evidentment una dimensió política, té dimensions que tenen a veure amb la justícia social, amb la generació i el consum d'energia. Crec que és molt ingenu pensar que una mena de societat o un comitè de científics destacats podria fer unes recomanacions que ens traurien del problema. De fet, els comitès, els diversos comitès del canvi climàtic que van emetent els seus informes periòdicament ja s'han esforçat per fer-ho. I les seves recomanacions són molt importants i estan molt ben fonamentades i continuem sense escoltar-les. De manera que jo diria que aquesta via ja s'ha provat, no s'havia provat en temps d'Einstein, però ja l'hem provada
i no s'ha revelat gaire efectiva. Respecte a això també, Einstein parla de la responsabilitat moral dels científics, és a dir, que han de ser responsables dels efectes que poden tenir les seves descobertes, suposo que pensant també en les armes nuclears, però en altres temes, no? Que han de ser conscients això de l'impacte que poden tenir els descobriments que fan. Espera, a veure què tenia jo aquí apuntat. Clar, actualment, com hem d'entendre aquesta responsabilitat dels científics, Xavier? Bueno, això és molt difícil i això hauríem de preguntar als científics i els hauríem de preguntar primer com es formen, quina mena de responsabilitats senten, perquè jo percebo una diferència molt gran entre científics en actiu, que poden ser més o menys responsables, depèn de la situació en què es trobin, del poder real que tinguin, i els científics en formació. Aquí hi ha uns quants estudiants, i jo crec que hi ha un gap, per dir-ho així, hi ha una diferència molt gran. Jo detecto entre els meus estudiants una preocupació més gran per l'impacte de la seva recerca, pel sentit de la seva recerca, del que trobo. No parlem dels científics en general, perquè això no es pot fer. Parlem dels plans d'estudi. Els plans d'estudi, per mi, actualment estan molt desfasats, perquè no reflecteixen, no recullen moltes preocupacions i moltes inquietuds i moltes situacions que són les que trobaran els nostres alumnes. Formem alumnes en una mena de buit social, que els propis alumnes omplen com poden, i molts l'omplen molt bé, perquè són molt actius en diferents tipus d'associacions, fora de la universitat i de vegades fins i tot dins de la universitat, però que promouen ells mateixos. I jo crec que aquí hi ha molta feina a fer, enllaçant amb el comentari que feia Einstein de la importància de tenir una formació que no sigui tan especialitzada. I ara no escombro només cap a casa, sinó no parlo només com a historiador. No m'importaria que aquesta formació més àmplia, per exemple, fos en filosofia, fos en ètica, fos en sociologia, fos en art. Simplement reconec, i aquí segueixo Einstein, que aquesta formació més àmplia podria ser no només desitjable per formar persones més completes, en un sentit més crític, sinó fins i tot podria ser molt útil i efectiva científicament. Perquè no oblidem, i Einstein s'encarrega de recordar-nos-ho aquí, que si Einstein pot resoldre alguns dels problemes més greus que té plantejada la física de la seva època, com és el problema de l'èter, com és el problema de l'electrodinàmica dels cossos en moviment, si Einstein resol aquests problemes, per declaració pròpia, és perquè mira més enllà de la física, perquè llegeix filosofia, llegeix literatura, és molt aficionat a la ciència-ficció, al cinema, a la fotografia, i és això el que li dona el sentit per transcendir el marc molt estret en què es mouen alguns dels seus col·legues, i que són incapaços de trencar aquest marc, però no perquè no sàpiguen prou física, sinó perquè, com diu Einstein de manera molt eloqüent, en saben massa de física. I saber molta física fa que concentris molt en els problemes des del marc existent, i de vegades el científic el que necessita és trencar aquest marc. Es pot trencar des de dins, però a vegades ajuda també tenir una visió més àmplia. I molts científics que han fet contribucions trencadores es caracteritzen per haver tingut aquesta perspectiva que va més enllà de la seva disciplina dels problemes plantejats. I és aquest coneixement ampli que els ha permès avançar. No arribaré a l'extrem de dir que aquest sigui un requisit indispensable. De vegades hi ha persones que han transformat la física, les matemàtiques, la biologia, moltes ciències, des de dins. No siguem tan simplistes, però una de les maneres de solucionar els problemes és eixamplant la mirada. I Einstein és, per mi, el millor exemple al segle XX de científic que ha transcendit la seva disciplina d'una manera molt trencadora, molt efectiva, que estudiem a les facultats. Que és el que diuen, com out of the box, però pensar des de fora la caixa, des de fora la teva àrea de confort o així. Sí, de fet, és quan tens millors idees, jo crec que també, no sé si us passa a vosaltres, però a la dutxa, quan vas a córrer, quan no estàs treballant, quan no estàs en aquell moment treballant en el tema, sinó quan deixes que la ment pensi també, no? Com treballava Einstein? Jo pel que he llegit també, ell conversava molt amb la gent, també amb col·legues seus, perquè, diguéssim, com podríem dir que era Einstein
era, diguéssim, un científic, no crec que fos el científic com els que hi ha ara, que treballés amb un gran equip, no? Me l'imagino treballant com més sol, però això, tenim converses amb diversa gent per expandir la mirada, no? Podem dir-ne així, no sé si en saps de... Einstein és molt contradictori. Necessita molt a la gent, les contradiccions que parlava abans sobre individu-societat també es reflecteixen en la seva interacció amb la gent. D'una banda necessita la gent, parla molt amb la seva primera dona, la Mileva Maric, aquesta és tota una altra història, és una història tràgica perquè s'acabaran separant, no és tràgica perquè se separen, és tràgica perquè Einstein no acaba de reconèixer no tant la contribució científica de Mileva, que s'ha exagerat per part de la seva biògrafa, sobretot, sinó la seva contribució tal qual. És a dir, Mileva és el gran suport d'Einstein quan és un científic desconegut, quan tenen dues criatures, una amb una discapacitat, i Mileva participa al, diguem-ho així, club de lectura. Ell en diu l'Acadèmia Olímpia, però és un nom grandiloqüent per un club de lectura que té 3 membres més Mileva. I com de vegades es reuneixen a casa seva, a Berna, doncs participa d'aquestes reunions. Per tant, Einstein, tornant a la teva pregunta, necessita molt a la gent, necessita molt la interlocució, però és un científic molt solitari. No crearà escola. A Berlín, el 14, el posen al capdavant d'un institut de física teòrica que acabarà no tenint pràcticament ni edifici ni membres, és ell. I el contrast, per exemple, amb l'Institut de Física Teòrica de Copenhague, que dirigirà Niels Bohr, és flagrant, no? Perquè Bohr crea escola. Bohr és un guru. Bohr, la gent fa de peregrinació a Copenhague i tothom parla de l'esperit de Copenhague, l'experiència un cop més mística d'anar a l'Institut de Copenhague, parlar amb Bohr, passejar amb Bohr per la vora del canal. Amb Einstein no passa això. És a dir, Einstein va molt a la seva. Però per contra, el fet que sigui molt conegut i que a partir del 1919, al novembre, quan es fa mundialment famós, arran de la publicació dels resultats de l'expedició de l'eclipsi de sol total del maig d'aquell mateix any, la seva correspondència es dispara exponencialment i és una correspondència ingent. Per tant, Einstein, per una banda, és molt solitari i per una altra banda acabarà escrivint-se, exagero una mica, amb mig món. I això fa que l'edició en curs dels seus treballs, inclosa la correspondència, no es preveu que acabi abans del 2050, ara van pel principi dels anys 30, però clar, és que aquests 25 darrers anys de la seva vida la correspondència és ingent i penseu que ens espera tota l'etapa del nazisme, l'exili als Estats Units, el desenllaç de la Segona Guerra Mundial i els 10 anys que passen fins a la seva mort als 55. Per tant, aquí hi ha moltíssim material. Encara. Sí que ens espera Einstein per estona, tenim? Ja que aprofitant que tenim aquí un expert Einstein i un públic interessat en la ciència en general, ara que has anomenat a Bohr, clar, perquè Einstein, amb l'article aquest que fa, això no apareix tant al llibre, però bueno, ens n'anem una mica, aquest del moviment, el del fotoelèctric, que diu que la llum està dividida en quanta, fotons, clar, és dels primers articles de mecànica quàntica, podem dir, no? Però alhora, al final, ell no li agradava com evolucionava la mecànica quàntica, no? Perquè per ell tot el tema de l'atzar i que no poguessis preveure el que passa, jo crec que tenia com aquesta visió de l'univers, la bellesa de l'univers, el Déu no juga als daus, volia que tot estigués com ben ordenat. Llavors contradeia Bohr en aquest sentit. No sé si ens pots explicar una mica més d'aquest tema i com estem actualment, perquè a veure com ha evolucionat aquest tema. És molt interessant la pregunta i a veure si podem deixar temps perquè ens facin preguntes també. Bàsicament, efectivament Einstein és un dels qui primer contribueix a la teoria quàntica abans que hi hagi mecànica quàntica i contribueix al 1905 amb l'article de l'efecte fotoelèctric, el 17 amb un article sobre l'emissió i absorció de fotons. Però després, quan es formula la mecànica quàntica entre el 25 i el 27 i sobretot quan es consolida l'anomenada interpretació de Copenhague, es mostrarà escèptic. El que Einstein rebutja és que la interpretació probabilística de la quàntica sigui l'última paraula. O sigui, ell reconeix que la interpretació probabilística té joc, el que no fa és resignar-se que no puguem anar més enllà. I en canvi Bohr és un entusiasta d'aquesta renúncia. Per Bohr, quan hi ha una cosa que no podem entendre, aleshores anem bé. Que hi hagi una part del món subatòmic que resti inaccessible, que no se sotmeti a les lleis deterministes de la física clàssica,
per Bohr és fantàstic, és un avenç en el coneixement, i Einstein no ho accepta. I no s'acabaran posant d'acord. I tu preguntaves, i com està ara? No m'has de preguntar a mi això, però potser per mi, la meva visió personal, el més interessant d'aquest debat és que quan Einstein i Bohr debaten sobre el sentit d'una interpretació probabilística, ho fan amb experiments mentals, què passaria si, el gat de Schrödinger, ara estem fent aquest debat a partir d'experiments reals. Estem observant l'entrellaçament, estem experimentant amb aquests conceptes, i per mi aquest és el canvi més gran. I de moment les dades i la teoria han donat la raó a Bohr, però ja veurem què passa en el futur. Anava a afegir alguna cosa, però ja... Bueno, com veieu, Einstein, a part de ser un científic molt rellevant, és un humanista compromès amb el seu temps, va viure èpoques convulses i suposo que això el va marcar la manera com pensava. Com hem vist, tant la Primera Guerra Mundial, després amb el desarmament, la teoria de la relativitat, l'ascens del nazisme, la Segona Guerra Mundial, la Guerra Freda, vull dir, són uns temps de fets molt interessants i en aquest llibre és on podem veure tots aquests pensaments i opinions de tots aquests diversos temes. No sé si passem al cas de preguntes o vols afegir alguna altra cosa? Sí, tant i tant. Una que volia afegir quan parlava ara de Bohr i Einstein. A la part científica, Einstein expressa molt bé com veu ell la creació científica. Abans també em preguntaves per això. I és molt curiós. Einstein creu que la ciència ens la inventem. És a dir, els conceptes, les teories, són creacions lliures de l'intel·lecte. No són lliures del tot, perquè tenim en compte les coses que sabem, les coses que passen, les observacions, els experiments, però no hi ha una relació causal directa entre un experiment i una formulació teòrica. Hi ha un salt creatiu. I en un diagrama que inclou en una carta a un company cap al final de la seva vida, Einstein ho dibuixa ben bé així, fa com una mena de gargot, com un salt. Aquí tinc la base empírica, però he de fer com un pum, elevar-me al nivell teòric. I aquí hi ha molta llibertat per fer això. Ara, un cop tinc aquesta teoria, o aquests conceptes, n'he d'extreure conclusions i les he de contrastar, les he de comparar. I aquí sí que estic més lligat. Si la contrastació no funciona, he de descartar el meu invent. Però si la contrastació funciona, vol dir que puc tenir confiança en aquesta ciència que he creat. Per tant, això reforça la idea que deia abans de tenir una educació àmplia, perquè si efectivament, i Einstein compara això amb la creació artística, ni més ni menys, si efectivament aquest acte creatiu científic és lliure i no està dictat pels experiments, per les dades, per l'experiència, doncs és necessari que estem preparats per fer-ho. I aquesta agilitat intel·lectual i conceptual te la dona canviar de disciplina, estar atent al que passa en altres àmbits. I l'altra cosa que volia afegir, i callo, té a veure, perquè he dit que Einstein a vegades es revela com un científic, per mi un punt naïf ingenu, de creure que un bon comitè de científics ens ho arreglarà tot. I també es revela, amb l'avantatge que ens dona el temps, com un intel·lectual ingenu pel que fa a la qüestió palestina, que apareix al llibre. I Einstein proposa aquí un marc d'entesa a Palestina que s'ha mostrat irrealitzable i aquí estem, en el moment actual. I alguns dels seus contemporanis ja li retreuen que la manera com ell contempla les relacions entre àrabs i jueus, el que aleshores és Palestina, no tenen viabilitat, no responen a la realitat sobre el terreny. Per tant, una part d'aquesta ingenuïtat ja es reconeix en el seu moment. Però, per ser justos, a l'apartat dedicat a la lluita contra el nacionalsocialisme, que és una de les seccions del llibre, Einstein es revela com un intel·lectual lúcid i molt, molt coratjós, perquè quan Hitler puja al poder a Alemanya, al març del 1933, hi ha científics jueus que resten a Alemanya i que no fugiran. Científics jueus que no són immediatament expulsats, esclar, perquè a l'abril molts són directament expulsats. Però n'hi ha que per diferents motius, perquè treballen a la indústria o perquè no són professors universitaris, resten a Alemanya, tot i veure el tomb que va prenent el nazisme. Després se'n penediran. Einstein no.
Einstein, al març i l'abril del 33, ja renuncia a la seva posició a l'Acadèmia Prussiana de les Ciències, a l'Acadèmia Bavaresa de les Ciències, i rep moltes crítiques per part de membres d'aquestes acadèmies que li diuen que està fent el joc a les potències estrangeres, que estan desacreditant Alemanya, no el nazisme, Alemanya, i aquí Einstein és taxatiu, no? I molt valent. I jo trobo que aquests textos són molt pocs, són cartes de dimissió, les respostes que rep per part dels responsables de les acadèmies, per mi són de lo millor del llibre, no? Perquè aquest és l'Einstein que potser ens hauria agradat veure en altres circumstàncies, no? Però en aquest cas actua amb decisió, amb coratge, amb immediatesa, no s'espera, no té aquella actitud prudent, no? A veure com va, a veure què fa, no s'enganya. Potser perquè des dels anys 20 estava patint atacs antisemites. La consciència jueva d'Einstein, que és de família jueva, però no és un jueu practicant, la consciència jueva d'Einstein es forma als anys 20, els anys de l'anomenada República de Weimar, que és quan comença a rebre atacs constants, de manera que quan el 33 Hitler pren el poder no s'enganya sobre les conseqüències que tindrà aquest ascens. Sí, de fet, ara aquests dies que per preparar-me una mica la presentació m'he tornat a rellegir el llibre, perquè clar, com a editora no, te'l llegeixes molts cops, però més des d'un punt de vista si hi ha errors, no? Tipus, i és com una mentalitat més pragmàtica, i ara que m'he llegit com pel plaer de la lectura, no? Un altre cop, he gaudit molt més, diguéssim, d'aquestes cartes, i realment és molt divertit llegir la correspondència entre l'Acadèmia Prussiana de Ciències, Einstein, i llavors l'Acadèmia Bavaresa, no? I com se'n va, i bueno, recomano molt aquest tros perquè realment és molt divertit, no? A més es tracten com molt formals, però alhora fotent-li. Llegeix un tros. Una resposta de l'Acadèmia Prussiana de les Ciències, perquè jo crec que és molt rellevant actualment, no? En aquest cas és el secretari de l'Acadèmia que li diu a Einstein que està fent labors d'agitació a l'estranger, i que això és criticable, diu, perquè tant aquesta institució com els membres que la integren sempre s'han sentit profundament units a l'estat prussià i, malgrat les reserves necessàries en qüestions polítiques, sempre han subratllat i preservat el sentiment nacional. Per tant, aquests membres de l'Acadèmia Prussiana el que estan dient és, per damunt de les diferències polítiques, i potser Hitler s'està passant, hem de preservar el sentiment nacional. Doncs ja sabem com va acabar aquesta preservació del sentiment nacional en aquest cas, no? I per tant, que Einstein no cedís a aquestes pressions per no ser considerat un agitador, és com el descriuen, simplement perquè es comporta d'una manera recta moralment, a mi sembla això molt rellevant, no? Perquè altres científics que s'han posicionat poden rebre aquesta acusació de dir, bueno, no n'hi ha per tant, no has de trair la teva pàtria, la teva nació, per un sentit moral massa elevat. Veiem què passa quan no es fa així. Mira, també cito un altre tros que diu vaig justificar la meva dimissió del càrrec de l'Acadèmia Prussiana argumentant que en les circumstàncies actuals no vull ser ciutadà alemany ni mantenir cap mena de relació de dependència amb el Ministeri d'Educació prussià. Amb tot, no hi hauria en principi cap raó per desvincular-me de l'Acadèmia Bavaresa. Si, no obstant això, desitjo que el meu nom sigui eliminat de la llista de membres, és per un altre motiu. Les acadèmies tenen com a missió primordial promoure i protegir la vida científica d'un país. Si no vaig errat, les societats científiques i acadèmiques alemanyes han acceptat sense protestar que una part considerable dels erudits i dels estudiants alemanys, com també dels professionals procedents de l'àmbit acadèmic, hagin estat privats de la possibilitat de treballar i guanyar-se la vida a Alemanya, que suposo que fent referència també als que eren jueus, no? O que pensaven diferent del nazisme en general. O sigui que realment és molt interessant perquè et transportes una mica a la història, no? Cap allà. I com has dit tu, a l'apartat també del tema jueu, clar, Einstein és clarament sionista en aquest cas, i també és interessant llegir el que pensava ell dels jueus i de Palestina als anys 30-40 i veure realment què està passant avui, no? Com ha evolucionat aquest tema. Molt interessant també de veure, bueno, això, una mica la ingenuïtat d'Einstein, perquè diu, sí, això ho podem resoldre creant un comitè, no? O un metge, un no sé què, perquè hi ha una carta dirigida a un àrab que diu, això ho podem resoldre fàcilment entre nosaltres una mica, i clar, no és tan fàcil com sembla. Perdoneu, i si voleu ja parem, però hi ha una altra qüestió que té a veure, abans preguntaves per la responsabilitat del científic, i hi ha un moment, és un text
un text posterior a la Segona Guerra Mundial en què Einstein és l'era de McCarthy, és els judicis que apareixen a la pel·lícula sobre Oppenheimer, per tant, la persecució dels científics nord-americans, amb molt ressò amb la situació actual. I Einstein diu, clar, la comunitat científica s'hauria de fer solidària d'aquesta responsabilitat i si persegueixen amb un, hauríem de boicotar aquests judicis, ens hauríem de posicionar col·lectivament. I llavors això és jo trobo molt interessant, perquè tornem a la qüestió de l'individu i la comunitat. Ell no veu aquesta responsabilitat social només com una responsabilitat individual. Entén, jo crec que encertadament, que si no comporta una acció col·lectiva, acabarà sent totalment inefectiva. I això ho veu clarament. Jo crec que també estem molt en aquest punt. Part de la sensació que tenim d'impotència ve donada per aquest missatge repetit, és que l'acció individual no du enlloc. Jo crec que la insistència en aquest missatge prové justament de la por a l'acció col·lectiva, perquè l'acció col·lectiva sí que du a llocs, i Einstein és molt conscient en alguns moments. Ens diuen que hem d'acabar, però no marxeu perquè sortejarem un llibre entre els assistents, però si no us toca, en portem més per si en voleu comprar, també. Sí, això no va dir. Però abans d'això, abans del sorteig i de l'excompra i venda, no sé si teniu alguna pregunta. Algú? Aprofiteu que tenim un expert en Einstein. O si teniu alguna proposta de llibre que vulgueu fer i que no sigui en català i que vulgueu que sigui, també m'ho podeu dir. Hola, bon dia. Gràcies per la xerrada. La meva pregunta, no sé si toca, però és una mica per fer una mica de projecció, d'imaginar, tenint en compte el que pensava, quin era el punt de vista, aquestes recomanacions que feia Einstein, el que hauria de ser la universitat, i per tenir una formació menys especialitzada, com creieu que volia, us ho dic a tots dos, com creieu que volia Einstein la implicació de la intel·ligència artificial en aquests moments? No sé si és massa gros el que he dit, però... No ho sé, però jo especularia amb el tema de la creació i la creativitat, i potser consideraria que si efectivament les ruptures científiques provenen d'un acte creatiu molt individual que depèn de la història de cada persona, probablement consideraria que una intel·ligència artificial generativa seria incapaç d'aquests actes creatius. Però és tot tan obert que no m'atreveixo a anar més enllà. No, jo igual, en tema d'activitat. Suposo que poder estaria a favor per les tasques més mecàniques o coses que per agilitzar procediments, diguéssim, que això suposo que sí que és molt útil i suposo que ell estaria d'acord, però per el que requereix la ciència, perquè Einstein defensa molt que la ciència, per fer ciència cal imaginació, i això, i pensar, i la creativitat, i en aquest sentit, clar, la IA ho capa tot, suposo que sí. Però gràcies, pregunta interessant i molt adient avui en dia. Alguna altra pregunta? Doncs crec que ho deixem aquí. Moltes gràcies per venir i ara la Montserrat farà el sorteig.